Caixa Ontinyent va obtenir l'any passat un benefici net de 4,1 milions d'euros. Així s'ha donat a conèixer en l'Assemblea General de l'entitat, on també s'ha anunciat que enguany s'incrementa la partida per a obra social en un 23,85%, xifrant-se en 862.400 euros, la qual cosa permet mantenir i inclús incrementar els programes de gestió de centres, publicacions i col·laboració amb els col·lectius. No debades ja que tenir en compte que l'obra social beneficia directament a 230.000 persones. Però així no acaben les bones notícies perquè als primers 4 mesos de l'any s'ha incrementat en un 0,57% el volum de negoci. En estos moments la morositat és del 12,73%, unes dades molt semblants a les de l'any passat. I de moment el benefici net és de 1,3 milions d'euros, un 197,65% superior al d'abril de 2014. Entre els projectes de Caixa Ontinyent per a 2015 destaquen la remodelació de l'edifici central de l'entitat que acabarà les seues obres en juny de l'any que ve, l'obertura de 2 oficines en València, una en Primà d'Orreig i l'altra a l'Avinguda d'Aragó, i diversos acords amb entitats i organismes per a llançar línies de finançament que faciliten les inversions d'empreses, autònoms i particulars.